Aquesta setmana a la Galeria celebrem el Dia Internacional de les Dones i les Nenes en la Ciència fent un repàs històric de la figura de la dona dins de les adoberies i mostrant així alguns objectes de la col·lecció que formaven part de laboratoris adobers. Al museu podreu veure la reproducció d'un laboratori d'una fàbrica que adobava amb extractes vegetals. En aquests laboratoris, a mitjans del segle XX, només treballaven homes. Entre els objectes conservats trobem un calibrador, instrument que es feia servir per determinar el gruix del cuir acabat, una balança de precisió que servia per mesurar quantitats exactes de productes químics, pots amb diversos extractes vegetals sòlids i productes químics emprats en els processos d'adob de les pells, i una bota d'assaig que s'utilitzava per fer diverses proves amb els cuirs. La figura de la dona dins d'un laboratori o sector tècnic de la indústria adobera igualadina no va ser visible fins a principis dels anys 80, quan algunes d'elles van començar a estudiar la llicenciatura de química especialitzada en l'adob de la pell. Anteriorment, a les adoberies hi havia molt poques dones i només es dedicaven a la comptabilitat de l'empresa. Entre els anys 80 i 90, va augmentar el nombre de dones estudiants al sector i es van començar a fer lloc a les adoberies. Tot i així, només es dedicaven al sector d'acabats i al control de qualitat de pells fines, de guineu o de bisó, destinades a la fabricació de peces úniques. Actualment, el nombre de dones dins els equips del sector químic i tècnic de la indústria adobera ha augmentat considerablement en comparació a 10 anys enrere, segons l'informe social i mediambiental publicat l'any 2020 per la indústria europea del curtido. Bon exemple d'això és l'equip d'investigadores químiques i enginyeres de l'A3 Leader Innovation Center, del campus Igualada UDL, un grup de recerca format majoritàriament per dones i especialitzat en la cadena de producció de la pell.